I Tortosa ha celebrat este passat dissabte la primera Fira del Benestar Animal, un esdeveniment que ha nascut amb l'objectiu de promoure la sensibilització sobre la tinença responsable d'animals i explicar a la ciutadania els drets i el benestar dels animals. Al llarg del dia es van dur a terme diferents xerrades i tallers, a més de fins a una vintena de parades de protectores d'animals, veterinaris, botigues i educadors, amb l'objectiu de promoure l'adopció de gats i gossos. Sí, creiem que sí, perquè és això, donar visibilitat a tanta feina diària i a tants animals que recollim, perquè totes les protectores i tots els progats estem a tope. Això vol dir que hi ha molt d'abandonament a tota Catalunya i així és això, la gent veu la nostra realitat. El tema animal encara estem molt atrasats. Necessitem que la gent se consciencie, educar a la gent, sobretot, i pues bueno, per això estem fent esta primera fira, per intentar començar que la gent vagi més de cara al cuidado dels animalets, que al fi i al cap és una de la família més.